Teoría i pràctica. Quin percentatge han de tindre cadascuna en el procés educatiu? A l'Institut Irán Lo Blanc de Gandia apostem per una formació professional que combina els coneixements apresos a l'aula amb les habilitats adquirides a l'entorn laboral. Per això, aposten per la modalitat d'FP Dual. És que podeu veure és el Departament d'Inserció Laboral. Nosaltres vos denominem Departament d'Inserció Laboral perquè la funció principal que volem tindre és la d'inserció de l'alumnat en el món laboral i de les empreses. Este departament, al principi, el portava una persona. Avui en dia són tres persones col·laborant, gràcies a que des de l'equip directiu s'ha apostat per impulsar el desenvolupament d'aquest departament, avui en dia tenim un èxit molt gran. El DIES Tirant lo Blanc va començar ja en la formació dual en el 2012 com a centre pioner o pilot des que la conselleria es va triar per a encetar aquest camí de la formació dual. Quina diferència n'hi ha entre la formació en les empreses FCT clàssica i en la formació dual? Pues la diferència està que el número d'hores de formació en l'empresa s'incrementen en un percentatge establit per la normativa. Estem combinant la formació en centres de treball clàssica en la formació dual. Però a partir del proper curs, tota la formació serà formació professional dual, con lo qual el número d'hores de formació en les empreses per part dels alumnes va incrementar-se. En quant s'incrementarà? Pues, hi ha uns percentatges establits per la normativa que ens diran, segons cada cicle, quin número d'hores l'alumne farà de formació en l'empresa. Des de fa un parell d'anys la FCT ha canviat, la formació en les empreses ha canviat. Avui en dia tenim molta flexibilitat, tenim diverses modalitats. Tenim una modalitat flexible en quant a l'alumne, abans d'acabar els seus estudis, ja comença a fer pràctiques. La modalitat de formació en centre de treball flexible, que va ser una novetat que va incorporar Conselleria l'any passat i que està tenint molta acceptació per part de les empreses perquè permetix la incorporació progressiva de l'alumnat al lloc de treball. El que fan és compaginar l'assistència a classe, són 30 hores lectives de classe, i 10 hores en l'empresa, que se'ho reparteixen al llarg de la setmana. Un desacert, penso jo, que ha tingut este centre, el centre Tirant lo Blanc, més importants, que la direcció ho ha tingut clar des de ja fa temps, és la relació en les associacions empresarials. Des de fa anys, a poc, ha anat calant entre les empreses i les empreses cada vegada ens han fet més visibles per a elles. I ens tenen més en compte. Nosaltres tenim una bolsa de treball, moltes empreses ens criden quan estan buscant empleats. En algunes famílies professionals tenim tant d'èxit que l'alumnat només acaba de treball. Inclús, te dic més, no podem oferir totes les demandes que tenen les empreses que ens criden perquè es facilitem empleats, perquè es facilitem tècnics professionals, no en tenim prou. Hi ha una demanda molt alta. A l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia tenen clar que és crucial brindar als estudiants habilitats i destreses a l'hora d'accedir al món laboral. Tot a partir d'aquesta posada en pràctica dels coneixements apresos a l'aula. Quin paper juguen les empreses en aquest procés? La dual és un ensenyament que ja entra en la formació professional i tinguem que coordinar les empreses. Ara ja és necessari per la formació professional les empreses i per a les empreses la formació professional. I llavors les empreses tinguem que d'alguna manera obrir-se, tinguem que ser capaços, si volem tindre gent formada i gent preparada per a els temps que venen, doncs tinguem que fer d'alguna manera la coordinació entre els centres de formació professional i el món empresarial.
Ara mateix hi ha un dèficit de treballadors qualificats. Tres de cada quatre empreses tenen dificultats per trobar personal. Moltes empreses es dirigeixen a nosaltres per buscar-lo. Un problema de les que tenen les empreses en aquest moment és el capital humà. No n'hi ha capital humà per a suplir. Pensem que estem en una època en la que la piràmide d'edat és la que és. En aquest moment tinguem una piràmide tan gran en l'edat de 60-65 en jubilacions que o busquem una solució per a suplir aquestes jubilacions o tinguem un problema seriós, les empreses. Per què busquen formació professional? Perquè ja han fet el pas de l'ensenyament, és a dir, ja venen, d'alguna manera ja coneixen una part important de la tecnologia, encara que sigui bàsica, però ja coneixen una part. Tenen una part de nocions de prevenció i salut, té una part de nocions de la maquinària o de l'ensenyament de la part de formació que abans hem fet, i això simplifica molt les coses. Al final no partixes de zero. Tenen una necessitat de buscar personal i nosaltres estem fent aquesta funció. A nosaltres molt bé, perquè els nostres alumnats troben feina i nosaltres estem contents perquè les empreses tenen empleats. I al final abans estava l'aprenent. En aquest cas no existís l'aprenent, però existís l'alumne que ve més preparat i tu vas preparant-lo i vas adaptant-lo a l'estructura de l'empresa. No totes les empreses són igual i cada una té una forma de treballar i d'alguna manera el que estàs és readaptant aquesta persona que té que treballar per a l'estructura de l'empresa. A l'empresa li dona la facilitat de fer una selecció prèvia de les persones que podran ser un recurs laboral per la seva empresa. Nosaltres, quan acaba cada curs, tenim uns 400 alumnes que estan fent pràctiques. Fan pràctiques, fan formació en les empreses, més bé. És la terminologia que utilitzem ara. Clar, volem saber quin és el resultat d'aquesta formació, tant per part de l'alumnat com per part de les empreses. En una de les preguntes que es fem és si tornarien a participar en la formació del nostre alumnat el curs següent. Estem parlant de que el 70%, sense dubtes, tornarien a participar. I en quant als alumnes, una de les preguntes clau que es fem, recomanaries aquesta empresa a un companyer teu per el pròxim any fer FCTs? La major part és que sí. Nosaltres portem, jo te diria que molts anys treballant conjuntament en Tirant-lo Blanc. Crec que està donant fruits, aquesta col·laboració que portem d'anys està donant molt de fruit, perquè d'alguna manera s'està redefinint les famílies que s'estan fent el Tirant-lo Blanc a la necessitat empresarial. Si no n'hi ha una coordinació, és a dir, és necessari que n'hi hagi coordinació entre els instituts de formació professional i les empreses, perquè d'alguna manera el que estem fent és lligant les necessitats laborals en la formació que està donant-se. Ara que ja hem vist la teoria, coneguem la pràctica amb un cas real. Des del mes de març vaig començar a fer la modalitat de FCT, així en Vicky Foods, en l'àrea de prevenció i fins al dia d'avui. Si no passa res, quan acabi la FCT, continuaré amb les duals. Jo, al segon any, sobre novembre, em van oferir fer la formació en centres de treball flexibles. Que jo venia ací a l'empresa 10 hores de matí, bueno, 10 hores a la setmana, venia de matí i de vespre anava a estudiar. Podia compaginar les FCTs amb l'estudi. Després ja vaig continuar en les hores que em faltaven de les meves pràctiques normals, a 8 hores, i després em van renovar a les pràctiques duals, que la veritat em va fer entrar dins del món de l'empresa i ja em sentia jo una més dins de l'empresa, encara que estiguera fent les FCTs. Jo soc graduada en dret, vaig estudiar dret, després em vaig posar a treballar i vaig decidir continuar la meva formació fent formació professional en el Tirant-lo Blanc sobre prevenció de riscos professionals, ja que m'agradava molt l'àrea laboral i volia especialitzar-me en algun concret. Vaig veure l'oportunitat i vaig decidir estudiar-lo i de moment molt contenta.
Jo vaig començar estudiant una enginyeria, vaig fer 2 anys i vaig veure que això no era per a mi i volia clavar-me en una FP. Vaig entrar en uns pocs de dubtes, però al final vaig entrar a la FP Superior d'Administració i Finances i la veritat que des del primer moment vaig veure que era el que m'agradava. En Wikifood solem demanar a l'Institut Tirano Blanc diverses especialitats. Des d'especialitats d'administració i finances per a tot tipus de departament, des del departament d'administració, departament de logística o de facturació, inclús de delegacions, solen demanar aquest tipus d'especialitats. També demanem l'especialització de prevenció de riscos professionals per a l'àrea de seguretat i salut laboral i perfils molt vinculats a l'àrea de manteniment i projectes amb especialitats d'instal·lacions elèctriques i soldadura. Els estudis del Tirano Blanc m'han servit molt per a poder fer la part de la FCT, ja que sense això coneixements no podria dur a terme tot el que estic fent actualment. La formació en el Tirant m'ha obert la porta totalment al món laboral, perquè des del primer moment no t'expliquen tot una teoria, sinó que és tot destinat a la teua formació per a després el treball. Valorem molt positivament la formació. Solen vindre en una formació adequada tant en 3 aspectes. Podríem dir que a nivell de competència tècnica, per exemple, en les especialitats d'administració i finances, tenen aquests coneixements de la gestió administrativa en coneixements de facturació, comptabilitat o coneixements de logística. També venen preparats el que diguem competencialment o el que són les soft skills. Són alumnat que sol treballar en equip, tenen aquesta capacitat d'aprenentatge o d'adaptació i en moltes ocasions també venen formats en idiomes, el que estem comentant, d'especialitats d'administració, de secretariat i d'assistència a la direcció, tenen ja aquest tipus de formació. La col·laboració amb la persona instructora és fonamental perquè és el que tutoritza en l'empresa a l'alumne. Com a tutors hem de fer visites a les empreses on estan els alumnes per comprovar que el lloc de treball on estan és, o el lloc formatiu on estan és l'adequat, que té el mínim per a poder treballar, veure en persona l'instructor i posar en comú els punts que considerem sempre per a la millora de la formació de l'alumne en el centre de treball. La meva tutora m'ha sentit molt acompanyada perquè de fet va ser ella la que em va dir que entrar a fer la FCT flexible, perquè jo tenia dubtes, no ho havia fet mai i jo em pensava que dins de l'empresa no anava a donar la talla, la veritat. I ella va ser la que em va motivar a fer-ho i la veritat estic molt contenta de que ella m'hagi impulsat això, perquè ara mateix estic treballant gràcies a que ella em va ajudar. També nosaltres tenim una responsabilitat social corporativa en el món de l'educació o en el món de l'economia, de formar a futurs empleats. L'empresa aporta l'oportunitat d'aplicar, aterrar i ampliar aquests coneixements tècnics que han adquirit en els centres formatius. També aporta la formació en afrontar-se al mercat laboral, en la realitat laboral que hi ha. També els amplia una red, una xarxa de contactes i els ofereix també aquesta oportunitat d'ocupació real, d'incorporació al mercat professional. Jo en el meu departament som poquets, som 3, però la veritat que des del primer dia han estat formant-me i sobretot em va ajudar molt la FCT flexible, perquè al vindre de matí unes horetes i després anava de vespre a classe, em va ajudar moltíssim a anar preparant-me a lo que era el meu puesto de treball. La part positiva és que quan l'alumne s'incorpora ja a lo que és la FCT ordinària a les 7 o 8 hores que solen fer diàries, ella va soles perquè ja coneix la dinàmica de treball de l'empresa, ja sap quines tasques ha de desenvolupar i no necessita la figura de l'instructor contínuament diguent-li ara fes això, ara fes l'altre, sinó que ells van a soles. A part que quan comencen a formar part de la companyia i després poden formar
part de processos de selecció, ja tenim guanyat saber si tenen aquestes competències, si s'han ajustat culturalment a l'organització, a la nostra forma de treballar, i acurta molt el que és el procés de contratació. Així al Tirant oferim una borsa de treball tant per a les empreses quan ens ofereixen ofertes de treball o quan ens sol·liciten alumnat per a fer la formació en centres de treball i formar-se allí. Tenim l'oportunitat de que tot aquell alumnat que ja s'ha titulat ens envie currículums. I enguany, com a novetat, hem generat un codi QR que s'ha compartit en tots els tutors i tots aquells alumnes que han anat a fer la formació en centres de treball s'han donat d'alta en la nostra bolsa a través d'un formulari on adjunten el seu currículum vitae per a nosaltres poder actualitzar la bolsa amb tot l'alumnat que acaba en guany. Estudiar formació professional t'obri moltes portes. A l'especialitzar-te en una matèria en concret eres com un bon candidat, no?, per als reclutadors. En el meu cas, pues, el poder fer l'FCT en una empresa com Vicky Foods, el després que comptaren en mi per poder fer la dual i amb una possibilitat, per molt remota que siga, de poder quedar-me, pues sí, te val la pena fer una formació professional. Perquè el dia de demà, si encara no me quedara, pues te pot obrir portes a altres empreses, per què no? És un bon inici del món laboral. No sé si el millor, però és un camí molt bo per a entrar al món laboral, perquè t'obri moltes portes i sobretot el tema d'entrar a una empresa, la FP el dona moltíssimes oportunitats per a poder entrar, i sobretot el Tirant, que a Cingandia tenim moltes empreses i el Tirant ofereix moltíssimes.